escriure un llibre de poemes és com clavar dues estaques a banda i banda del paisatge. Lligar-hi un fil que transiti de l'una a l'altra, tensar-lo tant com sigui possible i triar la matèria de la qual versaran els poemes. Hola, famílies! Heu escoltat l'inici de Petiteses, un llibre de poemes escrit per Pep Molist i il·lustrat per Alicia Varela. Aquesta minijoia per a primers lectors de poesia us captivarà si li doneu l'oportunitat que es mereix. L'atenció pels detalls que ens fa la vida més preciosa es recullen amb delicadesa en els seus textos, il·lustracions i una cuidada edició molt agradable als sentits. En les seves pàgines comprovareu com accions quotidianes, natura i fantasia ens embolcallen la imaginació per amplificar el cor i ressaltar la grandesa de les petiteses. Recordeu que la poesia és present en els infants. Només cal encendre-la amb la guspira d'uns pocs versos. Gaudiu amb ells de la lectura.